aquest 2023, la veritat és que desitgem a tot el poble de Muro molta felicitat i salut, per supòs. No? La veritat és que entrem en any electoral, queden sobre 5 mesos per eleccions, va ser un any molt complicat a nivell municipal, a nivell polític, a nivell de propostes, de partits, va ser molt interessant, tot el que va anar ocorrent al llarg d'aquests 6 mesos, i la veritat és que va ser molt intens, no? I vull que el poble de Muro gaudisca i disfruti de les diferents propostes. No? Nosaltres, acabant la legislatura, la veritat és que tenim en breu tindrem la nau municipal, tindrem el parc del Batà, que esperem comença el pulmó verd de Muro, que comença a fer-se ja les obres, i l'arxiu municipal, que serà la nou estància per a la policia local, poder començar a treballar la casa de joventut. En fi, tenim moltíssimes obres que han anat treballant-se al llarg de la legislatura, i esperem unes en un grau més avançat, altres menys, però esperem que tot el nostre treball es vegi reflectit. No? I, per supost, el treball que s'ha fet de lo que són els serveis municipals, no? Reconvertir el sistema de contractació externa a l'Ajuntament a que siguin des del propi Ajuntament, per poder ser moltíssim més àgils i resoldre totes les problemàtiques del dia a dia del poble de Muro, així com la municipalització de la gestió de l'aigua, que estem esperant ja els últims informes per a poder realitzar-la i que siga una realitat en el nostre poble tants anys després d'haver-la treballat. Així que només un breu resumet de lo que ve, i sobretot que sigueu molt, molt, molt feliços, que gaudiu d'aquest any nou i d'aquesta nit màgica.